comença el segon dia de festa major, l'Associació de Practicants del Tai Chi ens convida a un matí de relax. Una quinzena de persones va aprofitar el primer matí de festa major per assistir al Parc dels Pinetons, on l'Associació de Practicants de Tai Chi organitzava un taller d'iniciació al Tai Chi i al Chi Kung. Aquesta associació ja fa 5 anys que funciona i la seva activitat principal són les classes que ofereixen durant l'any, però per festa major ens van voler oferir unes classes d'arts marcials internes xineses. Això és agafar aire. El Tai Chi és com una mena de Chi Kung però en moviment. Són tot arts internes xineses, aquestes són de, bueno, les arts marcials que es coneixen són externes i aquestes són internes, són per potenciar el teu interior des de la musculatura, l'equilibri, és un molt ampli i llavors el Chi Kung és estàtic, treballes òrgans, treballes músculs i la forma de Tai Chi és com una mena de meditació en moviment. Aquesta no és la primera activitat oberta que organitzen, ja que també ofereixen la possibilitat de participar-hi per la Fira de Sant Isidre i a la Festa Major d'altres anys. I per què no? Aquest és el nom de l'espectacle que anima ara mateix el matí del Garito. Què és la màgia? Ah, la màgia! Els grans i petits de Cardedeu es llevan d'hora per poder anar a veure l'espectacle d'en Jordi Pota. L'espectacle es va estrenar l'any 2013 amb més de 400 jocs de màgia a la maleta amb Mac Poda. Home, la reacció del públic m'agrada que siguin això, actius, no? El que diguin al principi de l'espectacle, no? Que estiguin en l'espectacle, que estiguin apoyant-lo, no? Que riguin, que aplaudeixin, que preguntin coses, que facin, que surtin a gust, que s'ho passin molt bé. L'important, que molts mags això és complicat, és que quan surtin a l'escenari també s'ho passin molt bé. Saps? Que no ens enriem d'ells, que no de res, no? Sinó que s'ho passin de conya. Per acabar, en Mac Pota es va fer una foto amb tot el públic de fons per penjar-la al seu blog. Tot i la pluja, la gegantada ha mogut un munt de gent que ha pogut fer un seguit de proves. Abans de que arribés la pluja, es van realitzar un munt d'activitats que els gegants de Cardedeu van preparar. Per participar en el circuit, només t'havien de donar una targeta i a l'acabar la prova et donaven uns gomets per omplir-la. Hi havia diferents proves, com ara agafar les pilotes de la piscina amb els seus tapats, passar per uns cubells plens d'aigua, anar amb algú lligat de la sabata, el que estava clar era que qui participava s'ho passava molt bé. Amb molt poc temps per preparar vam decidir de muntar com una gincama. Diferents proves orientades per la canalla, de 3 a 8, 9 anys, que tinguessin a veure coses amb activitats del món geganter. Hi van participar 80 nois i noies, que si superaven totes les proves es podien emportar un cap de gegant fet per la colla de gegants de Cardedeu. Per ara, l'objectiu de la propera festa major és fer una cursa de gegants amb colles de diferents pobles. El sol, però, ha permès que es pogués celebrar el Garitart, un circuit d'espectacles de circ per als més menuts. Senyors, nens i nenes, obriu els ulls perquè us vull presentar... La pluja va mullar els primers actes de la tarda del dijous, però va permetre que el Garitart es pogués fer. Tot i així, les batons... Els actes, tots relacionats amb el circ i acompanyats per una banda musical en directe i en moro, van tenir el fet de sortir amb un pallasso que anava amb la bicicleta. Ara, no era una bicicleta convencional, però vam poder veure amb la bicicleta de tots els anys. Després, al pàrquing del Doctor Klein, el públic va poder disfrutar de les habilitats d'un acròbat amb les teles, una activitat que va deixar bocabadat amb dos dies. La tercera edició dels agrupiades infantils han començat un quart de la tard, però igualment els 7 equips infantils han pogut gaudir d'aquest acte. El polvorí comença la tarda del dijous carregant els motors dels infants amb la tercera edició dels agrupiades infantils.
Vam començar per sobretot per donar consciència al valor del treball al camp i per fer-lo visualitzar una mica en públic, de la importància que sense els nostres pagesos no tindríem molt del que tenim, i senzillament portar-ho a nivell divertit i que la gent pugui gaudir. S'han fet 3 proves per tots els equips, que prèviament s'han tingut que inscriure per participar i només tenien 2 requeriments: ser 3 persones en l'equip i que el nom sigui el més creatiu possible. La primera activitat consistia en passar-se 12 ous entre els companys i amb petits obstacles que els dificultava el pas. A la segona prova, 2 adults havien d'estirar d'una corda que estava lligada a un palet on es trobaven els participants amb una galleda d'aigua que tenia que acabar amb la major quantitat d'aigua possible després de 2 voltes al circuit que tenia una dificultat més, la terra humida a causa de les pluges. Com a últim acte de la tarda tenim l'Orquestra Mongrins, que obre la pista coberta amb la seva música. Aquesta famosa orquestra de Torroella de Montgrí ha tornat a la nostra vila per oferir ja un tradicional concert per tots els públics. Primera, que són molt bons músics, que tenen molts bons cantants, i el repertori en general. Sempre hi ha una peça que t'agrada més que l'altra, però m'agrada tot, per això estic aquí. I si tornen a venir pel Vallès, hi tornaré a anar. Els cantants i, bueno, que porten també el violí, està molt bé. L'agrupació consta de més d'una trentena de músics que fan possible que les cançons com el cant dels segadors siguin ràpidament acompanyades per les veus del públic. Ja han superat més d'un segle sobre els escenaris i tot i així, cada any renoven el seu repartiment perquè noves generacions gaudeixin del concert. Mira, Cardedeu, sempre per mi, que ja porto 28 anys vinguent, sempre he considerat que és dels, com en diuen en anglès, dels number ones, dels números uns, no? Un públic molt entusiasta, el lloc jo trobo que és ideal, el lloc queda molt bé de fer-ho aquí, és un lloc que és el mes d'agost i bé, és com si estiguessis a fora però estàs cobert, i no sé, es crea un ambient molt i molt maco quan veus la pista plena i tot al voltant, perquè tot al voltant també és impressionant, no? Cardedeu, un punt clau per la seva gira de festes majors, i la Mongrins, un acte esperat pels cardedeuencs. Dues escales i un contrabaix són tot el que necessiten aquests acròbates per fer les delícies d'un públic entregadíssim. Celio Candy ha embadalit la plaça en Sant Claver. Grans i petits han disfrutat dels equilibrismes i teatre d'aquesta companyia nascuda entre Mallorca i Barcelona. Esquerdes és un espectacle de circ que combina l'escala d'equilibris, els elements aèris i la música a través de l'estil i la ronça dels seus personatges. Sempre que per poder aconseguir alguna cosa, cridar amb l'atenció, el no per dir sí, el sí per dir no, i va, jugar amb això. I tot això amb una boaller, que és una Joana, que tot ho mira, tot ho li posa de la música. Les cançons, n'hi ha unes quantes que són cançons que ja existeixen, que formen part de la tradició popular, o sigui, hi ha La Llorona, hi ha teatro, són boleros, casualment, escrits per dones, també, casualment. Les lletres que se senten estan en bredo, és un llenguatge de la brèvia. Bueno. Sí, entre Mallorca i Sicília. Aquest espectacle va ser seleccionat pel projecte Camins Emergents 2014, una xarxa que promociona el circ de petit format entre nord i sud de les Alberes. Actualment, la companyia està ampliant els seus reptes i es troba immersa en la creació del seu primer espectacle llarg. Aquest dijous de festa major, els cardedeuencs han pogut gaudir de cardances populars portades a la vila pel pont d'Arcalís, un grup de música tradicional catalana amb una trajectòria reconeguda i definida dins el món de la música folk. Els vilatans que al vespre han assistit a l'aparcament Doctor Klein, on també s'ha organitzat un sopar popular, han ballat danses tradicionals passant pel vals, el pas doble i fins i tot coreografies en grup que han convidat a la participació de tots. Ja sé de cada divendres que fan el cardances i venim bastant sovint a ballar,
i bueno, hi ha amics meus per aquí i bueno, vaig anir a treballar per això, perquè ja ballem assíduament aquí. A mi el ball tradicional m'agrada moltíssim. He ballat molts anys en un esbar i per tant conec molts els balls que ballen i és un tipus de música que és la que m'agrada més. El conjunt musical ja fa més de 20 anys que anima les pistes de ball, divulgant la música i la cançó tradicional del Pirineu. Les XL han fet sonar les primeres notes de la nit de dijous. Un teatre espectacle per tots els públics, però amb un punt molt seductor. Maria Cortijo i Marta Sitja formen el duet femení Les XL, des de que es van ajuntar l'any 2013. Abandónate Mucho és el seu nou projecte, una barreja de concert, monòleg i performance teatral. La música, penso que les cançons estan molt ben triades i les noies que ho fan molt bé, molt bé. Les XL versionen les cançons clàssiques d'amor amb humor i en clau femenina, a més d'un repertori de composicions pròpies. Un show musical de color rosa que ha tingut molt bona acollida entre el públic pel seu to reivindicatiu al voltant de la figura de la dona. Sí, també és una manera de estar un poco pues eso, apostando porque las mujeres no solemos medir 90-60-90 ni usar una S que es, ¿no?, XL, pues porque somos grandes, nos gustan las mujeres grandes por dentro y por fuera. Cardedeu ha estat la primera parada de la gira d'aquesta nova funció. El duet presentarà Abandónate Mucho a altres llocs del país després de la seva primera gran recepció a la nostra vila. Rap i versions han estat els ingredients musicals de la segona nit al Polvorí. Amb la seva primera maqueta tot just sortida del forn, els joves cardedeuens, Estat i Quòniam, van ser els primers a pujar a l'escenari. L'estil que practiquem és el rap, tot i que les instrumentals i bases que fem servir són de tot tipus i intentem escapar una mica del tòpic del hip-hop. Sí, va des del reggae a l'electrònica, anem provant una mica de tot. Jo crec que el que estem fent amb aquesta primera maqueta que hem tret, que es diu L'inici de la inèrcia, ha sigut provar-nos. És començar a provar coses. Els concerts van continuar amb la banda de Papas and the Popos. Les versions de rock, punk i ska de tots els temps, interpretades per aquest grup d'Esparreguera, van fer tronar el Polvorí. Molt de rock and roll, bàsicament és el nostre esperit, però toquem tots els estils i bé, el que intentem fer pues, són versions que no farien les altres orquestes, no? Sí, intentem passar per totes les línies una miqueta més canalles, no?, que altres orquestres no tenen el valor suficient per fer. El punt final a la nit el va posar el PD Oli, un cardedeuenc que, mica en mica, també va obrint-se forat fora de les nostres fronteres locals.